En aquest passat dissabte, la Cobla Maricel oferia el concert Arran de Terra, Música i Vi, un recital pensat per oferir peces musicals inspirades en aquest producte. Així doncs, el públic va poder degustar Llicorella, del compositor Juli Garreta, Impressions Camperoles, de Joaquim Serra, La Vinya, de l'Avi, o La Filoxera, de Ricard Viladesau, o Lleugerament Borratxo, de Joan Josep Blai. Tot plegat comptant amb la narració de David Puertas. En el concert, com en l'elaboració del vi, es va tenir en compte la vida de les obres musicals des del moment en què van ser pensades, com han arribat a les mans dels músics, quina aproximació se n'ha fet, com s'ha treballat o com s'ofereixen al públic, a la temperatura que mereixen, amb la decantació justa i amb la copa adequada.